Aquest cap de setmana del 20 i 21 d'octubre s'inaugura a Valldoreix la 14a edició de la Mostra de Teatre organitzada pel grup de teatre Espiral. Com cada any, aquesta mostra arriba amb la intenció de posar a l'abast de tots els valldoreixencs i valldoreixenques la cultura i el món teatral. Durant el cicle, que tindrà lloc els caps de setmana d'octubre i novembre, es podran veure obres tan importants com Aigües encantades o Aiomes, del conegut director teatral Sergi Balbel. La mostra de teatre s'obre amb el muntatge Teatre Breu 2007, format per 3 monòlegs a càrrec de Rodolf Cirera, Montserrat Cornet i Carme Riera. És un privilegi tenir gent com vosaltres. No ho té tothom. El que passa que de vegades no valorem el que tenim perquè ja hi estem acostumats, ja sabem tots que el diumenge podem anar a veure teatre, però no és fàcil, i per tant jo crec que és bo que tots tinguem consciència del que tenim i d'aquest privilegi. Al principi dir que formalment que dono per inaugurada aquesta mostra i que gaudiu tots d'aquest programa tan interessant que us ha presentat avui aquí. Gràcies a tots. Les belles auront la folie en tête et les amoureux du soleil au cœur. Quand nous chanterons, le temps des cerises sifflera bien mieux le merle, mon cœur. Mais il est bien court le temps des cerises. Quan tornàvem, el tren va fer una sotragada molt brusca. Tothom va baixar corrents. Era el capvespre, quasi fos i la gent xisclava. El pare m'agafava molt fort de la mà. Una quadrilla d'avions volava sobre els nostres caps. Ens van protegir, ben estirats, sobre les pedres que feien pendent, a banda i banda de les vies del tren. Per fi, la gent va callar, com si els que anaven als avions els poguessin sentir. El pare m'embolcallava, em protegia totalment amb el seu cos. Si arriba a morir, m'haurien trobat atrapada sota un pes, mort. Jo hauria tenir 4 o 5 anys. És aquest pes, aquest nus, que em persegueix la nit i la dia quan m'acordo. Anava a dir quan dorm, però vostè ja ho sap que no dorm. Aquest pes, aquest nus que tinc en el ventrell, em té tota la culpa. Jo abans era una dona fanera, que tenia il·lusió per tot. Però hi ha una altra mena de preciós. La manera com et mira. Les coses que diuen de tu a la teva esquena, notes com t'assenyalen amb el dit, com s'aixequen dissimuladament quan intentes seure a la mateixa taula. Ets com un empastat, una manera molt expressiva de dir-lo. I és que s'ha de respectar el dret a discrepar. És un dels principis fonamentals, si no el que més, d'un règim democràtic.